text que va fer pel Capell i que surt aquí al final de Pedrafoguera per donar homenatge, paraules, sentit i passió i amor cap a Josep Palau i Fabra, que no ens ha abandonat encara i que sempre està amb nosaltres. Seguint l'alquímia. Josep Palau i Fabra. Sí, aquest mateix, Josep Palau i Fabra. Aquest home de pell, de pèl, de capell, poeta, dramaturg i assagista, és el mateix que ha exaltat els ànims d'alguns joves que amb aquesta antologia avui es postren davant la magnitud de la seva obra i la seva tragèdia. Quan li demanàrem el pròleg per aquesta antologia, la seva còrpora li impedí tal gesta. Veia els últims Picassos, però ens encoratjà a seguir l'estil del poble, el viure poètic, l'abisme de la creació humana. Anomenam Josep Palau i Fabra i veiem artista, i veiem pare, i veiem germà, com l'avi constructiu, que de català en té la furtiva esperança de deixar ferms defensors de la seva obra, de la seva pàtria, de la seva llengua i de la seva terra. Palau, aquí ens tens. De Joan Duran. Estén la carn sobre el paper de guarda. La nit té aquella gana dels poetes que fareja amb la poda concreta del xisclar d'esmolet. El bosc del paladar, on l'àcid del blanc de llant ha fet clariana. Vine-hi amb els teus animals. Vine-hi amb els noms de cada cosa i el seu zel. I amb cada coit que s'apunta al tallant i vull dir-te ara tot. I per acabar, un de meu que es titula Trilogia dels genis antiguíssims. Un home és una pedra que no espera la tenebra de la femella. La dona és la festa que ves orgullosa a la boca de la mosca. El gos és l'aristocràcia que s'angoixa de la gossa de la fosca de l'Iniana. El bigoti punxegut de la il·luminació galàctica. La creu que no volies en la fotografia de la desitjada. Llegirem poemes verds fins que ens bressoli la gelosia de la matinada i riuran, s'estremiran, perquè no esperaven aquesta transformació tan acurada, aquest tumor de la mala al final de la panxa, que sabessin tan bé com transformar-te en el creixent ràpid de la pregària. L'estampa del masturbador enfront la masturbada, el vers de la nit que es torna tota clara, la sàdica força de les façanes i humor i vida i riure per l'espectacle. Se'ns ha aparegut l'orca i nosaltres no ho esperàvem. La seva fosca es reflecteix en la paret de la llàntia ensangonada de llum. El perfum ens inflama, el gloriós ens reclama. Quina troballa més encertada, la veritat! I l'orca parla. Les papallones golafres a la tomba de la barba de Walt Whitman, la càmera que grava la cerimònia de les promeses blanques, l'arròs amb pilotes i formatge i sobrassades, cervesa per a tots, vi per als poetes, que tothom entri a casa. Més llum vos demana, l'encanteri, el proverbi, el silenci, el misteri sense matança, l'encantament de la gent encantada, aplaudiments i abraçades. Més llum encara.